Taller Art Urbà. Stencil. El terme art urbà o art de carrer fa referència a tot l'art del carrer. L'art urbà engloba tant el grafiti com altres diverses formes d'expressió artística de carrer. Quan es parla de street art, és inevitable pensar en stencil. En anglès, stencil significa plantilla. Artistes com Banksy o Blake Lerrat utilitzen aquesta tècnica, ja que és una forma ràpida i eficient de transmetre un missatge. Aquesta tècnica és molt senzilla i bàsicament consisteix a crear una imatge o forma en negatiu retallant una superfície plana. Per exemple, una cartolina, creant així la plantilla. A continuació, es col·loca sobre un suport i s'aplica pintura sobre ella, de manera que la imatge positiva queda plasmada sobre aquesta superfície. Però millor, què tal si fem les nostres pròpies plantilles? Necessitarem goma eva, pintures, tisores, retoladors, llapis i draps. Tria el teu propi disseny i dibuixa-lo sobre la goma eva. D'aquesta manera serà més fàcil de retallar. Si voleu fer-ho en una samarreta, heu de ficar un cartó per a que la pintura no traspasse. Agafa ara una miqueta de pintura i a plasmar. A què està quedant genial? Etiqueta les teues creacions al hashtag que apareix en pantalla. Un projecte de Icaedro, Espai Creatiu, per a la Diputació de València, Àrea de Cultura i el Museu Valencià de la Il·lustració i de la Modernitat.